Des de Girona ens traslladem a Barcelona per participar a la gran concentració democràtica i pacífica de l'11 de setembre. Arribats a Barcelona, ens trobem per formar part de la Via Catalana. Cerquem el nostre tram 13, franja 2, amb la samarreta de color vermell. Els samarrets de sal fan els seus castells i ens ajuden així a passar l'estona. Més d'1 milió de catalans hem fet pinya aconseguint formar la Gran Senyera en un tram d'11 quilòmetres.